Benvinguts al canal BAM 2000. Avui continuarem parlant sobre les taules. Bé, com vam veure al capítol anterior, per crear una taula diríem insertar taules. Per exemple, crearem una taula de 4x4 i el que farem, li donarem un format per que tingui unes vores i un sombrejat una mica més alt. Per exemple, de color lila. Molt bé, doncs el primer que explicarem és com eliminar una columna. Per exemple, aquesta, podríem seleccionar-la, fem botó de la dreta i aquí tindrem eliminar columna. Per exemple, fem un clic i hem eliminat aquesta columna. Molt bé, si volguéssim afegir una columna, botó de la dreta i insertar, i podrem insertar una columna per l'esquerra, per la dreta, doncs aquesta vegada la farem per la dreta. Ja tindríem una vegada més la taula de 4x4 com hem fet al principi. Bé, dintre de les cel·les podem combinar-les. Per exemple, seleccionaríem aquestes dues cel·les i ens apareixerà un comandament que dirà combinar cel·les. Faig un clic i ara he combinat aquestes dues files amb una només una. O podríem combinar tota aquesta columna i ara tindríem combinat. I així podem anar creant una taula que sigui adient al que estem buscant. Bé, també podem tornar a dividir-la, seleccionaríem i podríem dividir. Podríem fer igual que abans, deixar la part amb 4 files, o podríem posar una columna i en lloc de 4 files podríem posar, per exemple, 2. I hem dividit la taula amb 2 files i 3 columnes. Molt bé. Altra cosa que podem fer, si farem Ctrl Z per deixar la taula com la teníem al principi, una forma ràpida de crear una línia és posar el ratolí al final de l'última fila i amb la tecla de Enter crearem una nova fila i així podem crear tantes files com vulguem. Molt bé. A vegades el que ens passa és que quan creem columnes o quan estem escrivint, les columnes agafen unes mesures diferents i el que ens interessa és que totes tornin a tenir la mateixa amplada. I aquesta, per exemple, la podríem posar cap aquí. Bé, això és també possible i és molt fàcil. Seleccionaríem totes les files de les columnes i amb el botó de la dreta li diríem distribució de les columnes uniformement. Faríem un clic i ens ha tornat a posar totes de la mateixa amplada. Bé, ja hem vist unes quantes coses més que en podem fer amb les taules.